La Comissaria de Policia de Cardedeu és l'espai on es du a terme el curs de formació per a la protecció civil, dirigit per Enric Molins, cap de la unitat d'aquest departament. La finalitat a la qual es destinen les quatre sessions teòriques és la de formar els 45 voluntaris de cada curs per aprendre a actuar davant les situacions de risc i donar el seu suport a les autoritats. La iniciativa, creada per la Direcció General de Protecció Civil, busca conscienciar la gent dels diferents perills, ja siguin quotidians o extraordinaris, i evitar així accidents causats normalment per la negligència o manca d'informació. La finalitat del curs és formar els voluntaris de protecció civil municipals i tenir-los que tots tinguin un mínim coneixement unificat de cara a poder fer front a les emergències amb un cert grau d'efectivitat. Els participants de la formació, provinent generalment de diferents poblacions del Vallès i del Maresme, han d'assistir a les quatre sessions i presentar-se després a un examen tipus test que, un cop aprovat, els acreditarà com a unitat voluntària de protecció civil.